És un segon pis que en realitat és un quart. Els treballadors de Google porten els nens a escoles sense pantalles. Si demanes un biquini a Madrid, no t'entenen. La majoria de converses que tenim són converses d'ascensor. Tirem de tòpics i obvietats perquè no sabem què dir. I per alguna estranya raó, tots acabem dient el mateix. El Xavi Bach, conegut a les xarxes com Xavi No Riguis, recopila tots aquests clitxers al seu compte d'Instagram i els ha batejat amb el terme nacional-cunyadisme. Funciona com un refrener del segle XXI, però amb la peculiaritat que les frases les sentencia en Morgan Freeman. Em pregunto per què ens fa tanta gràcia descontextualitzar els nostres costumismes. És una peculiaritat de l'humor català o a tot arreu passa el mateix? El dia que el vaig conèixer, em va explicar l'anècdota de quan va ser apuntat per 2 franctiradors d'èlit a la clausura de les Olimpíades del 92. L'ha explicat 1.000.000 de vegades, sempre amb les mateixes paraules. Però és que la repetició és part de l'encant del seu humor. La història fa anys que corre per Twitter, on ens ha fet riure des dels inicis, quan diu tot era molt més divertit. A més del seu compte de memes, també té un podcast de futbol amb uns amics, que es diu Fortín, i des d'on canalitza la seva exorbitada afició pel Barça. Però a mi el que m'interessa és la persona que hi ha al darrere del personatge d'internet. Diu que som gairebé veïns i que passa a buscar-me a casa per portar-me al seu lloc preferit de Barcelona, on comença un nou episodi de Fata Morgana. Va ser tot una al·lucinació o un miratge? Hola! Hola, Què Gemma. tal? Bé, i tu? Bé, molt bé, hola. Què Què? dius? Que hem d'anar o què? Què fem? A veure. Sí, a veure, haig de mirar com està el temps, però bueno, ho podem intentar, no? Sí, no? O sigui, sempre fa sol i avui... No passa res. Vinga, puja. Sí. Aviam, mira, ara aquest se'ns fotrà a sobre. Què, vius pel barri, oi? Fa molt? Sí, som com mig veïns. És un barri, com diria Morgan Freeman, que tens de tot. No sé, mira, veus? Mira, És quanta que és gent. molt bèstia, és molt bèstia. I avui encara, Però és i tot l'any ja, I aquí tens uns restaurants que es menja molt bé, segurament. A on? Sí, No, ja aquesta- deuen fer una paella boníssima. Una paella boníssima amb el peix que fa... Peix fresc. Que se'l peix canells, saps? Cuina de mercat. Escolta, on em portes? Digue'm, Primera mira, parada ara- del dia. Ara ens en anem al centre, al Barcelona International Sailing Center, perquè jo sempre he sigut soci del Centre Municipal de Vela, del Port Olímpic, que això es va construir, el Centre Municipal de Vela es va construir l'any 92, que com bé saps van haver les Olimpiades de Barcelona, Sí? i... Està bé aquesta connexió amb les Sí, Olimpiades. mira, no sé per què m'ha sortit les Olimpiades, no. I aleshores allà es van fer les proves de vela. Mira, darrere tens com una vela. Mira, És com... hòstia. A Fata Morgana Sí, passen aquestes coses. Això és un catamaran. Què passa? Que ara, des de fa un any i mig, l'estan fent nou, estan fent tot el Port Olímpic nou. I ara ens han enviat a aquest centre del rendiment de vela mentre estiguin en obres, mentre s'estiguin fent obres al Port Olímpic. Saps quan comencen les obres? Però no saps quan acaba. Aquest és un Morgan Freeman que vaig fer. Però jo no he inventat res, Vull dir, les frases cunyades ja es deien a Twitter Sí. i de manera irònica fa molts anys, O sigui, evidentment les frases cunyades ja existien, però aquesta cosa de que t'ho diu el Morgan Freeman és com que ja és un codi, ja està. El Morgan Freeman dona com una autoritat. Sí. És com si tingués raó. Bueno, és que crec que és l'únic actor que ha fet de Déu, no? També. Sí, és com... és veritat, això. És veritat que a la vegada és una frase de Morgan Freeman, això, mira. Però com és que ens fa tanta gràcia descontextualitzar Sí que sí, no? les frases cunyades? Bueno, és com una barreja, no? El català, no? Amb el Morgan Freeman. Suposo que deu haver-hi algú a França, o bueno, molta gent deu fer... Si no creus que és com una cosa catalana? No sé, espero que no. Perquè no diria gaire a favor dels catalans. És una mica com Plats Bruts, que diuen que no hagués triomfat enlloc més que aquí. Sí, i Plats Bruts hi ha una frase de Plats Bruts que està aguantant molt bé el pas del temps. La veritat és que a mi m'agrada molt Plats Bruts, soc molt fan. Jo sóc mega fan. Soc molt fan. És que han venit molt bé. És que realment... Bueno, han venit molt bé o nosaltres hem evolucionat molt poc. Això també pot Saps què vull dir? ser. Mira, benvinguts. Benvinguts. A veure aquest senyor si ens obre. Ara sí. Veus aquí? Ara ja anem directes al mar. Uau.
És que a Barcelona vivim d'esquenes al mar, Barcelona és una ciutat, exactament, Barcelona és una ciutat que abans de les Olimpiades vivia d'esquenes al mar, clar, tot això era poble nou, eren fàbriques, eren... Xavi, ja que has dit 2 vegades a les Olimpiades, podem dir-ho ràpid. Digue'm. Ja està fet. I ja no parlem més d'això. Ah, no, vale, sí. Una de les coses... Ai, mira, mira, Digue'm, sí, no. Una de les coses per la que se't coneix, així a nivell una mica humor català, és per la teva història de les Olimpiades. Ai, sí. Que no te la faré explicar, no m'ho diguis. Gràcies. És que el Xavi m'ha dit molts cops, sisplau, no vull parlar d'aquest tema. No, sí, home, sí, no. No, perquè és com parlar que has matat a 3 iaies. Però és veritat. Bueno, així ràpid, tenies, vas explicar una història que et va passar al 92, i l'has explicat 1000 vegades, i això es va fer un vídeo viral. Es va fer un vídeo viral que el meu amic Fosca Cinètica... De fet, la gràcia del vídeo és el muntatge que va fer Bueno, que es veu el Xavi repetint i repetint la història, sempre l'expliques igual. És que puc arribar a ser molt pesant. Jo crec que les coses... Amb això sempre ho discuteixo amb els meus amics. Hi ha coses que no fan gràcia, però quan... Per la repetició. Per la repetició comença a saturar, i llavors fan gràcia per saturació. Igual el del Morgan Freeman és el mateix. Doncs és el mateix, sí. Vinga, ja hi som. Vinga, som-hi. Ara et posa't molt seriosa, vale? Perquè són molt importants. Mira, això és una frase de Morgan Freeman. Ah, mira, sí. S'està còmode entre com obvietats, no? És com un espai segur. Lluís, sempre tens alguna cosa a dir. Hola, què tal? Sempre tens alguna cosa a dir, saps? Mira, veus? Barcelona 92, no sé si et sona. Ah, que guai! Obro fil. No, és broma. És broma, no? La teva connexió amb les Olimpiades és una mica estranya. Sí, molt estranya. Vols que en parlem? Estàs bé? Sí, estic bé, veus? Veus, Atlanta, Pequín, Londres... Ho estic dient com si la gent no sabés llegir. Veus, aquí a vegades vinc en bicicleta i deixo la bicicleta aquí. Superinteressant aquesta dada. Una dada molt interessant. És una dada que ha de saber tothom. I ara, això és tot el... Bueno, aquí hi ha tot el pollastre de l'Alès, de vela lleugera, d'equips que s'entrenen per les Olimpiades. Tot això és una windsurf, que és on tinc jo el meu material, que em sembla que el dec tenir per aquí, si no me l'han robat. Ho monto i si fa vent, que avui no és el cas perquè fa un dia una mica encapotat vol dir que està núvol. Quan hi ha núvol no fa vent? Generalment a l'estiu no, generalment a l'estiu perquè faci vent ha d'estar un dia amb sol i que escalfi bé, perquè el mar està fred, la terra s'escalfa i llavors aquesta diferència de temperatura fa aquesta brisa marina, generalment. Aquí has quedat molt bé, eh? Sí, que sembla cansat. Sí, ostres, jo tallaria aquí i ja està. I acabem allà. Hòstia, pesa o què? No, perquè estan fetes amb fibra de vidre o fibra de carboni, que estan fets perquè pesi molt poc. Llavors això és la taula de windsurf. Aquí poses un peu i aquí poses l'altre. Això seria la taula. És obvi, però... Oh! I cada dia que vinc la mateixa murga. Ah, mira, ja ho tenim. Quasi ho tenim, ja sí. Ai, m'he equivocat. Hòstia, però això és gran, no sabia que era tan gran, perquè quan ho veus, tu estàs a la platja i veus allò petitó. Saps què passa? Que són veles per poc vent. Si vas a altres llocs, Canàries o l'Empordà, les veles són molt més petites. Vale. Ja està. Ara em posaria el traje i ja sortiries. Sí, sents o no els obencs que fan... Això t'agrada, Sí, aquest soroll, veus, els obencs que fan com... El clic, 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 clic. Llavors, quan fa molt vent, notes que fa... Ets un romàntic, eh? Sí, això ho tenia preparat, eh? Ai, això. Ojo. T'ajudo? Sí. Dona'm la mà. Oh, caballero. No em tiris! No pateixis, no et tiro, no. Ah, val, mira el vela... Feu així, tucu, i cap allà. Ah, exactament, i surts ja a mar obert. No, em passa una cosa que... Hòstia, la gent té molt clar el que pensa. Jo hi ha dies que penso una cosa i el dia següent en penso una altra. Hi ha dies que em llevo de mala hòstia i a més som matèria orgànica nosaltres, no? Vull dir que és química, llavors jo no entenc aquesta gent que ho té tot tan clar. No. Que no dubta de res. Ets esclau de tu mateix. Sí. Estem dient obvietats, potser? Estem dient unes obvietats que flipes. És que això és el nacionalcunyadisme. Ah, exactament. Llavors aquí hi ha les 3 torres de Badalona, porto una hora donant informació irrellevant. I això és la placa fotovoltaica, per si algú no ho havia notat. El què? Això és la placa fotovoltaica que es veu des de tot arreu. I aquí fan el Primavera Sound, el Cruïlla i tota aquesta merda gentrificadora de festivals, que jo hi anava molt, eh? Jo no hi vaig ara perquè quan vaig a un festival d'aquests ara m'he donat que semblo encarregat de llums. Vinga. Què és això? Fas el cinturó? Jo sí, crec. Tancat bé, no? Ai, que potser jo no he tancat bé, un moment.
Pot ser. Cliquar. Pot ser. Que per cert, ara me n'he enterat que els insults els hauré de posar un pitido. És que dic molt subnormal. Però posa pip, sí. I més normal, que és molt capacitista, tia. Jo ho entenc. Vale, doncs posaré un pip. Sí, posa un pip. Què és això? No ho sé. Mola, perquè us posaré un pip i comença a sonar un pip. És que és molt gros! No saps anar a Gràcia, sense el GPS? No. No, no sabria per on tirar. No sabia per on tirar. És molt heavy. Olimpíada 92. Hòstia, és com una... Són senyals, Són tot? senyals o no? Diria que hi ha un pàrquing allà, no? Fer una pregunta, no hi ha ningú aquí. I què haig de fer, apretar un botó? Sí. És que m'agrada molt posar el... M'encanta. M'encanta. Mira que xulo el cartell, així Xulíssim. com retro. Oh, quin Ramos. Hòstia, no, però mira quin cotxàs aquí. La gent té uns cotxassos que jo al·lucino. La gent té molts diners, tia. Sí. És increïble. Ara toca, anem a gravar el Fortin, és un podcast de senyors grans. I sempre el fem en un bar. Avui què toca? Avui toca un bar, el bar Canigó, que està... mític. Sí. Mític de Gràcia. Un bar que tots hi hem anat a Gràcia algun cop a fer canyes. Amb el Xavi Torres, amb el Lu Martín i el Michael. I el Frederic Porta, que és un històric del periodisme català, també forma part del podcast, però avui no pot venir. Hola. Oli. Hombre, ¿qué pasa, Injusto? Hola, Michael. Bon dia, sí, sí. Hola, Hola, Javier. a tothom, què tal? Hola, Michael. Arriba molt tard o què, Hola, Jordi. el Xavi? No és veritat, no és veritat. Aquest és en Jordi Marcos, que és Vale, un amic meu de hola. fa uns... De la infància. Molt bé. Val? Aquest és el Michael, val? Que és l'anglès català que viu millor de tota la Unió Europea. Bueno, ara no, perquè ja esteu fora. I aquest és el Javier, jo li dic Javier perquè li agrada molt que li diguin Javier. Que és, diria que és amic meu, però bueno, no sé, Xavi, què som? Què som tu i jo? No sé. No t'ho raro. No fa gaires anys que ens coneixem. No fa gaires anys, no. I ell és el Lu Martín. Hola, Lu. Jo sóc el Xavi. Com estàs? Què fas aquí? Bon dia a tothom, estem aquí en el nou Fortin, però comencem a presentar l'espai on estem. Estem al bar Canigó, al carrer Verdi número 2, al costat de la plaça Revolució. Va semblar un partit balandat al Barça. Com a execució, inclús bàsicament com a intencionalitat. El Tottenham. Aquí Està la Champions. Gràcies a tots, subscriviu-se, likes i seguim endavant. Anem tirant. Bueno, tio, ens veiem Veiem la setmana que ve. setmana que ve, L'altra. d'aquí dos. Vale, guapo. Merci per tot. A tu. És que, Xavi, jo tinc molta gana. Que hem d'anar a dinar o no? Sí, no? Mira, ara tenim taula als agullers. Què en fem? Baixem per aquí? Per on anàvem? És per aquí, eh? Ah, vale. Però és igual, podem anar per on vulguis. No, baixem per allà. O no? És per aquí, sí. Et pots creure que no hem parlat de Twitter? Millor. No. No, home, no. Obrim el meló. Obrim el meló a Twitter? Va, obrim el meló a Twitter. El Twitter del 2012 és una cosa molt divertida, era molt... Ara no sóc molt fan de la nostàlgia i de dir que tot abans era molt millor, però realment Twitter era molt divertit. I me'l van tancar perquè a mi passa una cosa que jo no sé insultar. Són com aquells davanters que no saben fer falta, saps? Que quan un davanter fa una falta, sempre li ensenyen targeta perquè no està acostumat. I a mi em va passar una mica això, que un dia vaig insultar amb un tio que tenia molts seguidors, li vaig dir que es morís, em sembla, o no sé què li vaig dir, perquè va fer un comentari molt racista, molt desagradable, i em va sortir aquell moment, sense gaire importància, li vaig dir això, no? I ja està, i a partir d'aquí... Te'l van tancar? Me'l van tancar, sí. I vaig aprofitar perquè és que em robava molt temps, Twitter. No és que fes contingut molt elaborat, però sí que és una xarxa que enganxa molt. Clar, Twitter Catalunya a partir del 2014-2017 va agafar una deriva molt de parlar contínuament de política. I llavors, clar, aquí es perd una mica l'espontaneïtat i es converteix en un... Molts dels missatges són com un pamflet, no? Ja. I llavors per mi ha perdut una mica d'interès. Jo crec que pots dir el que vulguis encara, no? Però abans era com una mica més lliure, més espontani. Era molt divertit. I ara tinc la sensació que no és tan divertit. Vale. Instagram és més divertit? Instagram és... Instagram el que és més amable. Saps? És com si t'haguessis fotut un M, una pastilla d'M. Bueno, que no me l'he pres mai, però
T'ho imagines. Però m'ho han explicat i m'ho puc imaginar. Llavors Instagram ho passo bé amb aquest format del Morgan Freeman, però és que també s'està fent una mica llarg, el Morgan Freeman. Però abans canviaves més, no? Sí, abans canviava més. De fet, havia posat en Hitler i el Goebbels, hi ha una foto molt xula, que és en Hitler i en Goebbels parlant amb molta complicitat ells dos, i en Hitler, suposo que l'altre li ha explicat alguna cosa que li ha fet molta gràcia, s'estava escollonant. Llavors vaig posar com aquesta foto i posava caixetes de text com si parlessin ells dos, amb frases també bastant semblants al que faig ara. Hi havia com una conversa i potser una mica més ric, entre cometes. Bueno, amb la gràcia de qui està pronunciant aquestes paraules, que ja és com una cosa conspiranoica estranyíssima. És catalanitzar Hitler i catalanitzar Goebbels amb frases cunyades catalanes, doncs, bueno, tenia la seva gràcia. I me'l van tancar perquè em va arribar un dia un mail dient que estava fent apologia de l'autoritarisme, de les ideologies xenòfobes, autoritàries, del feixisme. Clar, l'algoritme no va entendre que era una broma. L'algoritme no va entendre. Vas contestar? Sí, els hi vaig dir, perdoni això, és una broma, no sé què, estic fent paròdia amb aquests dos personatges, i res, me'l van tancar i em vaig veure un altre, tampoc passa res. Jo t'he posat Xavi Norris, vaig posar Xavi Norris, /. Ja està. La gent amb qui hem quedat? Amb qui hem quedat? Amb qui hem quedat, a veure? Hòstia, amb dos tios molt pesats, que són el Jordi Basomba i el Pol Izquierdo, que són molts amics meus. També havia de venir en Bernat de Déu, però no podia perquè està a l'Empordà. Podem trucar. Podem trucar, sí. Sí, podem trucar. És molt pesat, per això. El Jordi el conec de tota la vida, anàvem a l'escola junts, però ell és més gran que jo. I el Pol Izquierdo vaig conèixer, el Pol Izquierdo que està a TV3, que per cert fa uns documentals xulíssims, el Pol Izquierdo el vaig conèixer gràcies al Bernat de Déu. Entrem? Hem arribat? Sí, entrem aquí. És aquí, els Agullers. Hola. Oli. I tu? Molt bé. Bé o què? Bueno, vinc de treballar. És broma. Tu vols els músculs pesats, no? Que sempre demanes músculs. Sí, m'encanten els músculs. Va, per compartir... Músculs, si anessin a 60 euros al quilo, la gent aniria boja. Com les sardines. Com les sardines. Hola, Mercè. Què dius? Hola. Compartim unes carxofes, uns musclos... I de segon... Hòstia, jo tinc molta gana avui, Mercè. Demana't el que va demanar l'altre dia, no sé qui, que era com una espatlla de xai boníssima. No pot ser? No? No te la demanis, Pol. Ara pot semblar un contrasentit. No m'agrada gent que em facin entrevistes perquè tampoc he fotut res a la vida. És a dir, vol dir que no he inventat res, ni he fet una òpera, ni he escrit un llibre. No, vull dir que és veritat. I llavors jo generalment dic que no. Em vas dir que no, un minut després em vas dir que sí. Sí, no, però tu m'has plantejat, em va dir coses que t'agradi molt fer a la vida, no? I de les explicables, vaig pensar, hòstia, el podcast, el Fortin, el futbol a mi sempre ens ha lligat bastant al món del futbol, no? Que ens ha agradat molt. Llavors, Més aviat el Barça. El Barça, sí. El Barça, sí. Llavors, bueno, hi ha el tema del windsurf i de la vela i no sé què, i llavors vaig dir, hòstia, hi ha els amics. Jo és de les coses que més em va sorprendre quan et vaig conèixer, que és la quantitat d'amics que tens i que tots l'adoren molt. Bueno, I tots l'estimen moltíssim. Que són les persones que coneixes, és a dir, que sempre el vols tenir a prop. I a més té una cosa molt bona, és que no et jutja. Si tenir un amic que no et jutja als 50 anys és bé. Bueno, no et jutjo davant teu, eh? Us fa com gràcia que sigui una mica un personatge? Sí, a mi això em fa molt riure. Sí, em fa molt riure arribar al Gelida i pensar, o sigui, que el saluden amb ell i que dius, no, escolta, el de la tele sóc jo. Per mi és un divertimento puro i duro, que no... Tinc la meva feina i les xarxes per mi és un puro i duro, és un hobby, divertimento, que m'ho passo de p***. A la gent em fa cas, que m'agrada molt que em facin cas. Com m'agrada que li facin cas? Home... Vull dir, el que digui que no és mentida, m'agrada molt que em facin cas a mi. I et passa molt que gent desconeguda t'envia frases? Hòstia, moltíssim, tia. Cada dia. I això et fa... No. Però els hi fas cas? Després es converteixen en memes? Bueno, si m'agraden, sí. Alguns no els llegeixo, Però no, i em va bé, perquè ja no sé què dir a vegades a les frases. Perquè en un any ja ho he dit tot. Són com infinites, no? Bueno, no pensis, Quan les has de fer... Quan les fa un altre sí que són infinites, però quan les fas tu no ho són tant. De fet, a vegades et pugen els colors quan les llegeixes perquè dius, és que això jo ho he dit 25 vegades. Home... Un dia aquest home vaig dir una frase cunyada que és jo per anar a la Molina passo per la Collada perquè conec una drecera i em va trucar indignat perquè, hòstia, que està... No,
L'he dit seriosament. L'ha dit seriosament molts cops. No, és que jo no vaig pels túnels. La gent parla molt per parlar, en general. És a dir, la majoria de converses són converses d'ascensor. Ara, com ha refrescat avui, Sí, no sé què. És a dir, tu parat a parlar, amb el que has dit amb la gent de la feina un dia, i saps o no? I ho podies gravar i l'endemà t'ho escoltes. Clar, evidentment no parles de Heidegger, ni de... Vull dir, és a dir, és una comunicació molt banal, generalment. Tampoc dic que sigui dolent, No, però no ho d'entendre, o sigui... No, són converses d'ascensor. Molts cops els hi passo amb ells dos, Què t'he enviat avui? Què t'he enviat? Els andorrans que venen corren molt perquè les multes no els hi arriben. És que hi ha una llegenda urbana que matrícula d'Andorra, cotxe matrícula d'Andorra, cotxe que va a tota hòstia, que jo no ho he vist mai. És a dir, saps? No. Sí que soc una mica aquí. Sí que soc una mica aquí. Els andorrans, conduint, sí. Potser és per això, no? Per exemple, hi ha un tema que és els funerals, tio. Els funerals és com el... Sembla que rigui. Exactament. És com la jauja de les frases cunyades. Perquè és que com són situacions molt complicades, on tu has de vigilar molt el que dius... Necessites treure frases grosses. Has de portar una plantilla de frases, em sap molt greu, ja no pateix... A veure si ens veiem en altres circumstàncies. Exacte, a veure si ens veiem en altres circumstàncies. D'aquestes Llavors, als tanatoris és on la gent és molt cunyada. Perquè no saps què dir. No saps què dir. I quan no saps què dir fas una frase cunyada. Exactament, no fas una frase feta. Hi ha una altra cosa xula amb les frases del Xavi, que és ensenyar-li a algú que no té ni Twitter ni Instagram i que no sap qui és el Xavi, que és infal·lible. O sigui, tu li ensenyes a algú que està fora d'aquest món digital i li fa gràcia. I creieu que el cunyadisme català és diferent que el cunyadisme d'altres bandes? Segur que hi ha uns codis que existeixen a qualsevol part del món. Però aquí hi ha aquesta cosa del que va bé, del tenir una frase sempre preparada. És a dir, i sortir d'una obra de teatre i els clàssics sempre funcionen. Això és molt català. Els clàssics sempre funcionen. Pot haver sigut una l'obra, però tu dius els clàssics sempre funcionen. Sembla mentida que fos escrita fa 150 anys i parla d'avui dia. Sí, allò ho podries aplicar, saps? Està bé, però li sobra mitja hora. Clar, però a vegades és veritat. És a dir, Oppenheimer li sobren 3 quarts d'hora. Ja, però que sigui veritat o no, El que passa que, clar, tant dir-ho, al final dius, no, doncs que li sobren 3 quarts d'hora de veritat. M'agrada molt, per això, m'agrada molt. Oppenheimer. Però queda millor si dius, m'agrada més Vides passades. Que és la cosa, saps? El cunyat cultureta català. I el cunyat cultureta de... Barceloní, no? Sí. Sí, ara sí. Gràcies. Gràcies. Va ser molt divertit. Menja això, Gemma. Està boníssima l'ensaladilla, està molt bona. Vale, Sí, Gemma, menja. El que sí que agafaré és això. La podeu acabar. Ara és la millor època. Sí, per anar a l'Empordà també i per fotre també és la millor. És que sense voler surten, El Pol l'has de veure, una cosa que m'agrada molt, que és el Pol a la peixateria de l'Escala. O sigui, és el barceloní que va a la peixateria de l'Escala. Em va acompanyar i va marxar. Sí, és que em va fer vergonya. La peixateria, com es diu, Núria. La Núria. Entra. Hola, Núria! Com està? Què avui? Què avui? Ha entrat la durada? Avui què? Ha sortit el... Saps o no? Avui peix blau, no? Aquesta nit he vist les barques, no sé què. Ui, aquest... Sí, és com un... No és tant, però bueno. No, està, és un exagerat. Gràcies, Mercè. Un pleno hem fet, un pleno. Pleno, merci. Que bo, tio. Està boníssima, Està molt bo. Però les samarretes... Samarreta amb Morgan Freeman i una frase. Seria brutal. Seria brutal, sí. És a dir, ara sí agafem. Espera't, L'habitació és petita, però el menjador està molt bé. I al final és on hi fas És on s'hi fas bé. Totalment. És agafar i cremar el pis. Però és que és veritat. Està molt bé, ho tens tot a prop. Ho tens... No. A veure, quines més? Res, tonteries. L'hem pintat de blanc i sembla més gran, però és que és veritat. Els propers conflictes planetaris no seran pel petroli, seran per l'aigua. Bueno, aquest igual és veritat, No, és que totes són veritat. Totes tenen un punt de veritat. No, els cotxes italians no són fiables. No, tenen problemes elèctrics. Alfa Romeo. És veritat, Alfa Romeo té problemes electrònics. Pues el pare sempre em deia, no et compres mai un No, Alfa Romeo. és veritat. Aquest lloc és boníssim, Molt. Bueno, és que està tota la vida.
si el producte és bo, no calen ganes floritures, eh? Que també ha canviat molt, em sembla, no? Amb el Pol ens paguem Us bastant. pagueu, 12 anys mentals de cop. Havia de venir al Bernat de Déu, però resulta que està a l'Empordà, el molt cabrit. El truco un moment o què? Què tal ha anat el dinar? Molt bé, estem menjat Heu menjat unes truitetes. unes truitetes una mica... Hem anat gamba curta, que li Sí. agrada molt. I també us heu partit primer. Sí, sí. De segon cadascú ha demanat lo seu. Sí, bacallà. Tu has demanat sípia, No. sípia amb arròs. He demanat bacallà avui. Fem tots bacallà. I fentanilo. I ara demanaràs crema catalana. Sí. Molt cremada perquè t'agrada el crec-crec que fa més que no pas el dolç. Explica-li quan vens en cotxe amb mi. Que quasi has de... Deixa'l que parli, calla. Perdó. No em sent, no? No em sent bé. És que saps què passa? No. Digue-li que fem una cosa, fem el postre fora o alguna cosa. Vale, el És que truquem. aquest t'agrada. Bueno, tot això acaba d'arribar el Jordi. Bona tarda. Hola, Bernat. Ara sí, oi? Ara sí. Un dia vam posar a l'Empordà, si no recordo malament. I jo acostumo a pujar sempre amb tren, però el Xavi em va dir, va, agafem el cotxe i anem plegats. I bé, la primera anomalia va ser que vam sortir, vam agafar la P7 i portàvem un quart d'hora de viatge. I vam parar a Montcada a fer un cafè. Va dir, per què no parem a Montcada a fer un cafè? Montcada, una estació de servei de... A Montcada a fer un cafè. Evidentment jo a Montcada no hi havia estat mai. Jo aquests llocs no hi vaig per si moro. T'ho imagina't que la meva làpida diu l'Eixample 1979, Montcada l'any que s'escaigui, no? I a partir d'aquí vam parar a fer un cafè, un dels cafès més dolents d'Occident, vam prendre'ns, i bé, durant tot el viatge el Xavi va posar la selecció musical més dolenta d'Occident. És a dir, tots els grups que han provocat la nostra derrota nacional els va posar. Però no irònicament, El pendrive, digues? No ho va fer irònicament. O sigui, li agradava de veritat. Això és el pitjor. I va posar, de fet, va posar el play, només la ràdio, i se sent assassí! Què és aquesta p***? Evidentment és la nostra llaca. Aquella, vas posar-ne una, Xavi? Aquella que anaven dient els referents que hi ha... Sí, Maria Mercè Marçal, Joan Fuster... Sí. Perquè això és La Flama, és una cançó molt maca d'Obrim Pas, que parla de xirinacs. La Flama. Mozart no va posar No. la sinfonia 40 de La Flama, No, ni Bach tampoc, ni Beethoven tampoc. A part de dir que és una de les desgràcies culturals que ha passat al nostre país, per mi és la meva alegria. Oh, ara ha dit algo maco, I que mai no li podré tornar ni en 3 o 4 vides tota l'alegria que m'ha I tant que sí, burro. Guapo, t'estimo. Jo també. Adéu, guapo. Adéu. Bueno, ja hem sigut tots, no? Ja, molt bé, no? Molt bé. Bueno, bevem una mica de xupito, no? I em sembla que aquí us deixo i ja no se sap Sí? com acabareu. Ja, és que estic amb les tres Ara pots fer un plano d'aquests que I el foc? és un travelling cap endarrere. No, el meu, Jordi. Fes un travelling cap endarrere. Tens el foc? No, com de que m'he quedat tan al·lucinada que marxo. Ah, exacte, sí. Tens el foc? Que us quedeu. Adéu. Adéu. Gràcies. Adéu, gràcies, Gemma.